Nosaltres, evidentment, l'anem a recolzar perquè tot el que siga retallades de serveis bàsics i molt especialment de serveis com educació i encara més de serveis com sanitat, doncs ens semblen que no són les que s'ha de produir. És a dir, una cosa és optimitzar els recursos i gestionar-los de manera eficient, però durant les urgències un únic metge per al Algemesí i per al Balat i que tinga que fer desplaçaments, doncs em sembla que no hauria de ser perquè poden donar-se coincidències que faci falta que algú acudisca urgentment a l'ambulatori i en aquests moments el metge no estiga. La sanitat deu d'estar garantida en una qualitat mínima necessària i entenem que són dos metges. Per tant, el nostre suport a la moció d'Esquerra Unida. Jo me sumo en primer lloc a aquesta crida a la corresponsabilitat de la ciutadania, crec que és una cosa bàsica i jo crec que la ciutadania també està molt conscienciada i possiblement fa falta més educació per la salut que s'ha de fer des de la Conselleria de Sanitat, des de la Conselleria d'Educació, etc. Vostè diu que no són unes retallades, sinó que és una reorganització i també s'ha fet així al·lusió als que som docents. Informar que nosaltres també sembla ser, jo pensava que no, però sembla ser que també hem tingut una reestructuració que ha significat que s'han llevat professorat, que s'han llevat recursos per a l'atenció a la diversificació. Igual tenim que canviar el vocabulari i utilitzar eufemismes. Se diu reorganització, en realitat s'està invertint menys recursos, n'hi ha menys personal en educació, que jo ho conec més, i n'hi ha més diners, a banda de que s'adeuten molts diners als centres educatius. Per tant, sí que n'hi ha una cosa que m'ha cridat molt l'atenció i és que aquesta reorganització, que en realitat és una retallada, que compta amb una carta signada, no sé si per tots, però per una gran majoria, per tots. I la carta, que l'ha llegit Asensio, no la tornarem a llegir, està signat per tots. No sé si amb pressions, sense pressions, no sé qui va pressionar, ni quan, ni com, però està clar que no és vist com una reorganització del sistema sanitari. Entre altres coses perquè jo, que també tinc coneguts i familiars metges, són els primers conscienciats que n'hi ha que reorganitzar i n'hi ha que optimitzar recursos i estic segur que si fos simplement una reorganització tindríem una carta a favor de la reorganització, no en contra. Una de les coses que planteja la moció, que ara no trobo, però diu que no ha estat retallada i no sols diu això, sinó diu incrementar i millorar. Si fa falta un segon metge en l'horari vespertí, me pareix molt bé. És a dir, n'hi ha que mirar-ho i n'hi ha que apostar. I més tenint en compte, perquè és que, clar, jo crec que aquesta dada no se'ns deu d'escapar. Hem fet referència, ha fet referència el company Asensio a aquest benefici de 26 milions de la UTE en 7 anys. Jo tinc així la informació de la pròpia empresa que diu que d'aixòs 25, en els últims 3, és a dir, 8, 9 i 10, o 9, 10 i 11, sí, 8, 9 i 10, perdó, perquè arribava fins al 10, en 3 anys havien obtès 10 milions de beneficis i en el 2008 diu que havia sigut, quan ja començava la crisi, l'any estrella de beneficis en 5,5. És a dir, jo crec que aquests 5,5, aquests 10 o aquests 26 milions en què hem de revertir és en la ciutadania. Crec que l'empresa ha de tindre un marge de benefici raonable. No estic a favor de que la sanitat pública, la sanitat de la Seguretat Social la facin empreses, però si la té, que tingui un marge raonable, però que els beneficis revertisquen en la població, que crec que és això del que estem parlant. És a dir, es tracta de donar un bon servei. Jo no soc tècnic, no sé si fan falta 2, 2 i mig, 1 i mig, 2 ATS o mig. Jo no soc tècnic, però entenc que quan hi ha una carta signada per 30 professionals que diuen que, atenció, que s'estan retallant els serveis públics sanitaris, hem de fer cas i que l'Ajuntament ha d'estar al costat dels que sí que en tenen. No dubte tampoc que, Enrique, tu en tens molt i també tens una visió tècnica i política al mateix temps, per la teva doble condició. No dubte d'això, però jo pense que no és convenient que lleven serveis, sinó tot el contrari, en aquests moments el que n'hi ha que fer és posar-los i millorar-los
sense que deixen de fer aquesta crida a la corresponsabilitat i hi ha una bona gestió de recursos sanitaris, docents o de qualsevol recurs públic. Per tant, continuo insistint en que anem a votar a favor d'aquesta moció. Gràcies. Molt bé, gràcies. Passem a votar aquesta moció. Vots a favor? 9. I vots en contra? 11.